Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gont. Jo sóc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Ja sé que portem unes setmanes un poc caòtiques de que vídeos van i venen, però bueno, és que he tingut molta feina, que m'ha portat molt de bòlit i quan tenia temps lliure m'he ficat malalta perquè el meu cor estava un descans i m'obligava a prendre mel. Però bueno, jo crec que ja tota tranquil·litat més, així que ja recuperarem el ritme de vídeo cada 2 setmanes i també tornarem a publicar ressenyes i cosetes per Instagram, sobretot, que també m'ho deixa molt de la mà perquè no em donava la vida. Però bueno, això no és el que hem vingut a parlar avui. Avui hem vingut a parlar de Ciutat, de Clifford T. Simak. Començarem parlant de l'autor. Clifford D. Simak és un escriptor nord-americà nascut l'any 1904 i que va morir l'any 1988. Ha sigut guanyador de 3 premis Hugo i un premi Nebula, però a més d'això té 2 títols més molt importants. Un d'ells és que l'associació Science Fiction Writers of America li va donar el premi de Science Fiction Writers of America Grand Master, gran mestre de l'escriptor de ciència-ficció nord-americana, i d'altra banda que el Horror Writers Association el va escollir com un dels 3 guanyadors inaugurals del Bram Stoker Prize for Lifetime Achievements, qual és bastant important. Ell, quan va acabar la universitat, va treballar durant la temporada com a professor a les escoles públiques i després va acabar treballant a alguns periòdics. El seu interès per la ciència-ficció va néixer des de xicoteta, després de llegir les obres d'H.G. Wells, però ell va tardar bastant en publicar qualsevol cosa de ciència-ficció. De fet, el primer que va publicar va ser l'any 1931 a Wonder Stories, la història The World of the Red Sun. Però ja no seria fins a l'any 35 que tornaria a publicar alguna cosa de ciència-ficció. Ara parlem de la història que ens porta avui ací, que és Ciutat, que de fet no és una història, sinó que són diverses històries. És el que en aquell moment s'anomenava un fix-up, que són diverses històries publicades a revistes de ciència-ficció que tenien com un tema, alguna cosa que les enllaçava i que per tant donava com una continuïtat. Això ho hem vist en un altre llibre, del qual ja hem parlat al canal, que és Les cròniques marcianes de Ray Bradbury. En este cas, Ciutat són 8 històries publicades a la revista Outstanding Science Fiction entre els anys 1944 i 1951. Però, a més, hi ha un 9è relat que va escriure l'autor l'any 1973, després de la mort de John W. Campbell, que va ser l'editor de la revista Outstanding. En honor a ell li van demanar que per al següent cop que es publicara el dia tots els relats junts, que fera un altre relat, i tots els anys després ell va escriure el que es coneix com a l'epíleg, és el conte anomenat epíleg. Per tant, més que una novel·la, el que tenim és un conjunt de relats, de certa manera, enllaçats entre si. En anglès és bastant senzill de trobar, s'ha anat reeditant. En català, des de l'any 2019 tenim l'edició de Cronos, va ser el primer llibre que vam publicar, amb traducció de Scheherazade Surya i amb una il·lustració preciosa d'Elsa Velasco, que de fet una vegada t'has llegit el llibre, quan vas mirant la portada vas trobant com les referències a diferents elements de les històries que ho fan bastant guai. En castellà és curiós perquè diria que està descatalogat, es pot trobar a les biblioteques, però comprar-lo diria que ara mateix no es pot. Igualment ho buscaré i si trobo que sí que està ben sé perquè ho vaig buscar no fa molt, però bueno, us ho ficaré com sempre a la caixeta de descripció, ¿vale? Llavors, de què tracta este llibre? Bueno, pues tracta d'un futur en el qual en el planeta Terra no queden éssers humans, sinó que està completament poblat per gossos i robots. És interessant. Llavors, què són aquestes històries? Pues aquestes històries se suposa que són llegendes, rondalles, que els gossos s'expliquen per la llar de foc i que han anat passant de generació a generació. Una de les coses més interessants i divertides que té este llibre és que al principi de cada història, de cada relat, hi ha com una introducció feta per uns estudiosos, uns antropòlegs gossos, que parlen sobre o que analitzen aquestes històries. I és curiós i graciós perquè, com diem, són com antropòlegs, no? Estan estudiant tot i fan comentaris des d'un punt de vista antropòleg o sociològic
Llavors, el que te diuen és que la conclusió a la que han arribat pràcticament tots els estudiosos és que l'ésser humà que apareix en aquests llibres no existeix. És un personatge de mite, de llegenda que s'han inventat els gossos però que no va existir mai. Només hi ha un especialista que defèn que l'ésser humà sí que va existir i que de fet aquestes llegendes narren com va desaparèixer. I clar, és curiós perquè ho veiem nosaltres i diuen els gossos clarament són qui van inventar els robots i penses, com, carinyo, ni aquestes patetes no pots fer un robot. Però bueno, és bastant graciós, bastant divertit, no? La primera història ens situa en un futur no gaire llunyà de la societat de l'autor, en la qual l'energia atòmica ha sigut la gran panacea i això ha permès poder viatjar a llargues distàncies molt fàcilment amb avions i helicòpters personals. A més, tenen l'agricultura hidropònica, que alimenta molt més, és molt més fàcil de generar, etc. I llavors el que ha fet és evaluar moltíssim la terra, ja que no cal tants camps de conreu. Llavors el que ha fet és que moltíssima gent comprava grandíssimes extensions de terreny, hectàrees, plantava allà la seva casa i per anar a treballar agafava, com diem, l'avió o l'helicòpter personal. Això quina conclusió o quina conseqüència va tindre? Que les ciutats van començar a desaparèixer perquè ningú vivia a les ciutats. I així comença un poc la història, no? En aquesta ciutat en la qual les ciutats estan a punt de desaparèixer i llavors veiem els conflictes que això genera, especialment en la gent gran, que són els que més els costa entendre una vida aïllada, no? Una casa allà perduda enmig del box del no-res. I això és interessant perquè en altres vídeos del canal hem parlat com la natura de l'ésser humà és ser un ésser social, no? En canvi, així, de forma totalment voluntària, l'ésser humà s'està aïllant. I llavors, això ens porta a un dels temes principals del llibre, i és la pregunta de què és ser humà. Què significa, què ens fa humans i què no. I això es veu a diferents històries, des de diferents punts de vista, perquè cada història té una premissa diferent, en un punt diferent de la història, no? I és bastant interessant. També ens parla de l'aïllament, especialment perquè en un primer moment veiem la diàspora que fa l'ésser humà de les ciutats a fora de les ciutats, però més endavant, a través dels llibres, veiem per exemple la diàspora que fa a d'altres planetes, com ara Mart o a Júpiter. Tot això també comporta per a la raça humana i per al ser humà. En aquest aïllament també ens parla de malalties com per exemple l'agorafòbia, que crea de repente el viure sempre aïllat per moments tindre que entrar en contacte amb altres éssers humans és com és impossible, eixir de la teua casa era impossible, era impensable, no? És bastant curiós la degeneració de l'ésser humà, i és que així se'ns parla també en este llibre del declivi de la raça humana, però a més les capacitats d'adaptació o d'inadaptació tant de la raça humana com d'altres espècies. Entre altres temes, tots els relacionats, com diem en la pregunta què és ser humà, també tenim, per exemple, la por a perdre la humanitat, a que desaparega, que és això de la humanitat, però al mateix temps també hi ha una crítica molt forta cap a la raça humana, en la qual se la considera la causant de tots els mals que hi ha en la Terra, i es pregunten si el planeta seria molt millor sense l'ésser humà, perquè és que de fet la societat que se'ns planteja a través dels gossos, dels animals, és una societat on no hi ha guerres ni assassinats i que es basa completament en la col·laboració i l'ajuda dels uns amb els altres, el qual és bastant curiós tenint en compte la gran història que tenim al planeta de guerres i més guerres. També volia dir que és important, quan llegim aquesta història, aquest llibre, que no entrem pensant que només hi ha una novel·la, perquè no és el cas. Tot i que sí que hi ha, com diem, elements que ho van enllaçant, en aquest cas és una nissaga dels Webster, que va apareixent repetidament, i després un robot que és Jenkins, que és el majordom de la nissaga dels Webster. No deixen de ser històries independents que es van publicar en anys diferents, per tant no podem esperar una cohesió tan gran com esperaríem d'una novel·la que està preconcebuda per ser una novel·la, no? Crec que això és important, i com diem és una estructura molt típica justament de l'edat d'or de ciència-ficció, que és on s'enquadra tant l'autor com este llibre. Si hi ha alguna cosa a criticar, que tampoc és a criticar, però hi ha dos detallets que a mi m'agradaria comentar. D'una banda és que, com ja he dit, se'ns presenta com que aquestes històries són llegendes, rondalles, que es narren els gossos vora la llar de foc. O la llar de foc o vora la foguera. La llar de foc no, perquè no tenen cases, però vora la foguera, no?
És un plantejament bonic, però quan tu llegis la història allò no és una rondalla, no té cap estructura ni de rondalla ni de llegenda. A mi m'han explicat moltes històries de xicoteta, tant els meus abuelos com mon pare, etc. I llavors puc dir que allò no té cap estructura ni intenta pareixer-se de fet a una rondalla, ni que sigui una rondalla literalitzada, o com se diga, però el tipus de narració, el tipus de personatges, el tipus d'acció no és una rondalla. Són històries magníficament escrites, d'una qualitat elevadíssima, però no són rondalles. Això és una cosa que volia comentar, que ahir un poc la màgia o la il·lusió que se'ns crea que és una rondalla es perd un poc perquè, com dic, no segueix realment l'estructura de rondalla. I l'altra cosa que em va quedar un poc, doncs mira, és que no apareixen dones. Ni per a bé ni per a mal, és que no apareixen. N'hi ha una científica que és molt crac, no sé, en el quart o el cinquè conte, apareix una mare al principi, de nombrada al principi, i una secretària que no té ni nom. I, a veure, que jo entenc que, clar, com que el que uneix la nissaga dels Webster té que haver un home, diguem, perquè mantinga el cognom. Això jo ho puc entendre, però no sé, és que arriba un punt que uno pensa, no? Els Webster se produeixen per espores, perquè de les dones i les mares no se'n parla mai. No tenen mai filles, únicament tenen un fill sempre. Això és una cosa genèticament, escolta, interessantíssima. Gossos, ni un gos en nom de dona. Robots, fica un nom de dona en un robot en que siga, ja sé que no utilitzen els robots, però jo què sé, fica un nom de dona en que siga. Vull dir... Ja està, només un poquet de... Som la meitat de la població humana, xico. Clifford, un poc més de representació en el llibre no haurà vingut de més, però bueno, què li farem? Simplement això, que no hi ha ganes al llibre. Però bueno, que res de tot això us tira enrere perquè crec que és un llibre preciós, crec que la forma com està escrit i narrat és meravellós, les històries que s'expliquen superboniques, l'última història a mi em va trencar el cor, a mi em va deixar plorant, i mira que ja saps cap a on va, és que no n'hi ha altra... És allà on va la història, és que ho veus vindre de lluny, però igualment t'arriba la patata allò, sabeu? I el recomano moltíssim, moltíssim de veres, la traducció més de Scheherazade de Súria és preciosa, l'editorial que nos ha fet una feina magnífica en l'edició d'aquest llibre, per tant us el recomano molt, i digueu-me si vosaltres l'heu llegit, si és el cas, què en penseu? I deixeu-m'ho com sempre al comentari. Jo tinc més ganes tant de llegir més coses de Clifford com més coses que publique l'editorial Cronos, perquè està clar que saben molt bé el que estan publicant. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriu-vos al canal, ja ho sabeu, així cada 2 setmanes s'intenta pujar un vídeo en parlant de literatura i de ciència-ficció. També podeu seguir a les xarxes socials, on allà publique més coses, moltes fricades, ja veureu moltes fricades meues, i els meus gats, apareixen molt per allà els gats.